Bueno, Jaime, bon dia de nou, Jaime Millas Cobas. Eh, bueno, eh, mos coneguem ja de fa molt de temps, però tinc que dir que el treball de documentació, de preparar el programa, com te dia abans, eh, ajuda a conèixer més tu ampla, llarga trajectòria, és eh, super, super interessant. Sí, la, la, veritat és que a vegades estem tractant de persones, no? I, eh, durant molt de temps en determinades activitats, i després eh, coneixem unes coses però ignorem unes altres perquè no, no formen part de la, de la, de la convivència. No? Eh, Jaime Millàs, eh, vaig a donar alguna, alguna pincellada de la teua biografia, va néixer en juliol del 49, és periodista, escriptor i gestor cultural, ha escrit i treballat en nombrosos mitjans informatius de premsa, Radiodifusió Nacional, va ser director del Circuit Valencià de Radio Cadena Espanyola, de Radio Televisió Espanyola, del 85 al 88, Eh, ha sigut director artístic de Teatres de la Generalitat entre el 2000 i el 2003 i, a més, eh, n'hi ha que dir que bueno, pues doncs unes etapes molt importants com la informació local i regional ha sigut delegat del país en la comunitat valenciana de, des de la seva aparició en el 76, ha sigut col·laborador i també va formar part de la redacció del diari de València. Eh, en nombroses revistes en les quals ha escrit, eh, cal distingir la desapareguda semanaris Triomf i València Semanal, i n'hi ha que dir que bueno, pues, algo anirem parlant d'algunes més coses per a conèixer el al convidat però dir-vos també que és molt interessant la seua línia com a escriptor tan, eh, per exemple, molt interessant i vos recomane eh, els cròniques de la transició valenciana 1972-1985 editat per Alfonso el Magnànim que eh, és un llibre que replega tots els seus articles des, o, més destacats durant aquella etapa política i social d'Espanya en el Semanari Triunf, eh, Triunfo. Eh, plata, eh una plataforma d'informativa d'oposició antifranquista en el diari El País, el periòdic en el qual va exercir de corresponsal a València, com diem. Bueno, pues, I ara, a l'última època, eh, que també ens parlarà, eh, ha treballat aspectes d'investigació Eh, literària con el seu besavi Manuel Millars, eh, una revisió d'aquest personatge d'història e de Maria Antonieta i també eh, ha fet un guió per a un ballet contemporani, ha treballat en donant eh, classes de teatre a persones aficionades eh, I l'últim llibre eh, també eh, del poeta i dramaturg de la Renaixença de Manuel Millàs, escenes d'un burgès en la València de 800 s i, i, bueno, pues en una col·lecció. I en el marc cultural de la Fira del Llibre del 2019 va presentar una nova biografia dedicada a, també a un poeta de la Renaixença, Rafael Berrer, Ferrer i Viñé, 1836-1892. Es tracta d'una coedició d'Hitorial sargantana i la institució Alfons el Magnànim. bueno, quasi res quasi res el convidat i me vote moltes coses per no fer-lo llarg. Doncs pues benvingut, eh, Jaime, perquè Jaime sempre ha estat col·laborant en ASICOM, ha tingut responsabilitats, actualment jubilat, però no vol dir que està parat, sinó que no para de, de fer coses. eh, pues Jaime, contam alguna cosa de, que vulgui sobre, sobre bueno, a lo que estàs mm, dedicant o lo que estàs en aquests moments i, i com veus el panorama comunicatiu valencià, també. Sí, diguem que ja estar dins de la jubilació te permet fer, eh, donar més temps a lo que són aficions, no? i que són treballs no necessàriament remunerats. No? I en aquest sentit, jo els últims anys m'he preocupat molt per el valencianisme cultural, i el valencianisme cultural en l'època on va néixer, bàsicament, no? i és el DNEU, no?, amb tot el moviment de, de la creació de l'Orrapenat, eh, i altres eh, fenòmens socials i culturals que, que varen donar possibilitat a l'ús literari del valencià, no? eh, i també a, a, a l'ús públic, però sobretot a l'ús literari, i per part d'una gent que, que, que negava en moltes ocasions la, la, el valencià com eh, llengua d'ús social, no? perquè el castellà és el que donava la possibilitat d'anar al poder i tocar poder en Madrid. No? I en aquest sentit, pues, eh, he triat biografies que són un gènere que m'agrada molt. No? Eh, ¿Dónde pasará a presentar que se ha incorporado en nosotros a a José Carlos Díaz, que eh, Martí, eh, que bueno, pues estaré ubechenlo, la gente que hemos visto en streaming, que borré Express pues eh, leubis. Buen día, José Carlos. Buen día y disculpe por retraso. Un despiste en el horario de comenzamiento y demás. Yo con siempre. Bueno, pues eh, ahora luego després faré la tegua presentación, pero yo volía, claro, no hemos dado nada al no volvemos a Vance, volía que... bueno, sou dos xosis de Asicom, en unha tres xosis fundador e ara presidente de honor, que estem en un programa de ràdio col·laborant amb Ràdio Clara i jo voldria que fos un programa interactiu aprofitant, que és a dir, que ara anem a entrevistar eh, o a xerrar en, en, en Jaime però que tu pugues fer-li preguntes també i a la vegada, quan tu parlem al revés també, que ell també pugui intervindre és a dir, que això és es una xerrada eh, diguem, el xerrem perquè és bueno, pues és un programa informal i, i bueno, estem molt contents de, de l'audiència i de l'interès de moltes persones que visibilitzem i coneguem també, inclús com vos dia, jo també he averiguat més de la teua vida, i mos coneguem ja de molts anys però n'hi havia coses que no sabia i, i ara faré menció a elles Molt bé, molt bé, molt bé. Pues Molte, continuar? molt, bé. Moltes gràcies per convidar-me i per, per poder compartir un, un, una estona amb vosaltres Molt bé, doncs pues, moltes gràcies a tu per, per respondre, perquè sempre fer un forat un dimecres eh, a, a de matí és complicat, moltes gràcies Bueno, pues Jaime, continuem. Estaves comentant aquesta eh, recuperació de la Renaixença, que sorprèn a molts. Jo crec que tu has posat en valor aquesta investigació. Crec que has aconseguit també que tant Sargantana com l'Institut Alfons el Magnànim, inclús Haciendo una notícia. La Real Societat Econòmica d'Amics de del País eh, ha presentat recentment un de llibres. Sí. Eh, més, bueno, el llibre ja té un determinat temps que està en el mercat, però això més bé la intervenció de, la Real Societat Econòmica de Mies del País la va orientar com a presentació del personatge, que és de Rafael Ferrer i Vinyer. Va ser un, un dels primers presidents de l'Horra Penat. Ell va ser eh, avocat va ser jutge, eh, va ser erudit, eh, eh, va ser poeta, va ser escriptor, va ser viatger, fi, va ser moltes coses, no? Va ser un, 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 un burgès humanista en aquest temps i conservador també, vull dir. Eh, que, eh, i, I vaig fer la biografia perquè em vaig trobar para um arquivo us sembla que els arxius del segle de neu estan tots descoberts? Doncs pues no, ni hi ha gent, ni hi ha famílies, ni hi ha hereus que conserven els papers de, de, desavantpassats, desavantpassats, com si foren, eh, en alguns casos les dona por eh, que se descobrís quin era el perfil ideològic o quin, quin era l'activitat d'aquests personatges. Però cosa, en altre cos, en altre, de altra banda, a vegades és per ignorància no? o per falta d'interès. I no, i en aquest cas jo pues, vaig accedir a aquest arxiu i m'ha donat per a, per a molt per a molt per, a, per a conèixer el personatge que condí que és molt representatiu de lo que seria una dreta conservadora liberal que en que és moment en el 2023 se queda defensant el us eh, adequat del valencià eh, el, el, el la, la expressió política a través de la literatura y de la cultura, eh, la defensa organizativa de la de, de la cultura y de la llengua valenciana, etc. y y al matí estem, tant a l'església a, a fer plegàries i, en fi, vull dir que no és incompatible ser de dretes amb ser defensor de la cultura valenciana. I aquest és el cas de Ferrer i Viña. En el cas del meu besavi és diferent, Manuel Millas Casanoves, i va ser, sobretot, un personatge del teatre popular, del Seinet. I, I, en aquest sentit, eh, eh, va fer un teatre popular com molt més eh, modern que, lo que el que va fer el seu mestre, no?, que era escalante, mestre per a tots, no?, perquè la seva vocació el era, conegut, era, eh? el conegut. I, eh, en aquest sentit, eh, és, un, és, un, eh, és un teatre que per a representar eh, té molt dinamisme, Eh, Escalante fe, eh, i, si, en els de personatges d'Escalante i a l'escenari i estaven parats i parlant, un amb l'altre, discutint, parlant, parlant i parlant. I, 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 i l'atractiu la, la, teatral era el que deien, no? com lo deien. En el cas de Manuel Millas n'hi ha molt moviment, n'hi ha entrades i sides, i són a vegades intervencions de, de amb, molt, amb po, amb molt poques paraules, no? sobretot el que n'hi ha és una tramolla teatral eh, i, un, i i, i, la, i, i, la, i, la, i la situació s'explica per tot el moviment del consum de, de, de personatges i les coses que diuen, no? Bé, i entonces això els personatges m'agrada jo... molt i continuo investigant bé. coses, perquè això mai s'acaba. Mai s'acaba, no? Ara estàs realment investigador, aprofitant d'aquest temps que, que, que en altres moments no has pogut tindre, no? O sigui que... Sí, però quan tens un horari laboral eh, i, a, i a més, jo treballava pel matí en els últims anys en Ràdio Nacional, però per la vesprada també em dedicava a fer eh, a escriure o a fer un documentals o sèrie de televisió relacionades amb viatge i turisme, no? I entonces eh, no, no tenia temps, la veritat, claro. perquè la investigació i després la, la transformació en un assaig Eh, en requerís un treball intel·lectual més moderat no? més, oh, i més tranquil no? eh, jo i ja parlo... llibres perquè el claro. que tu escrius també les molts llibres d'altres companys. No? Clar, clar. Jo volia preguntar-te d'un aspecte que has tocat de passada ara. Jo t'he vist preparar a un grup de dones per a fer sainete i demés, eh, i per a fer una cosa de teatre eh, aficionat, però què, experiència és empoderament, per exemple, que suposa per a les dones, a banda de, de la cura entre elles, el preparar-se una obra de teatre, o sea, perquè jo t'he vist a tu gaudir i disfrutar de, de fer aquest tipus d'assessorament i treball. Sí, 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 són un, és un grup de dones, de dones de 60 a 85, 90 anys, eh, que estudien teatre dirigides per una actriu, eh, Ita Agar, que és una gran actriu, y también profesora de teatro de Valencia y esos dones son, son están en el aula de teatro de Vinalesa. Molt bé. Eh, entonces, y ser dones, un día vaig contactar a elles porque representaven un seiner de Manuel Millás. Me van a invitar, vaig a estar allí y, me vaig, i vaig gaudir y a de tal manera que he treballat a elles per muchas cosas. Voy a decir. A, sovint, les presentaciones del llibre y de la biografía de Manuel Millás, els faig amb una representació de quadres o d'escenes fetes per elles. Altres vegades hem fet lectura dramatitzada. La biografia de Rafael Ferrer i Vinyé la vas fer amb elles amb, poesies. De, de, de Ferrer i Vinyer eh, poesies de caràcter més familiar més, més personal no? i m'agrada moltíssim treballar amb, amb gent que no ha tingut cap oportunitat d'anar a la cultura perquè elles en general són dones que treballaven al camp eh? o que estaven a la seva casa criant sis fills i, i, i recolzant el, el, marit. No? Eh, entonces, eh, a aquesta edat eh, s'han entregat al teatre com una activitat al teatre i a la literatura valenciana, com una activitat que les dona la vida. I, i són dones molt, que lluiten molt que i, per això m'agrada moltíssim treballar amb elles i trobar les oportunitats Molto de fet hem, actuat a Gandia, hem actuat a Macastre i <laughs> jo les dic que anem amb les, les, xiques d'or no? que es diuen les xiques d'or jo, jo he de reconèixer que, que em dedique he de reconèixer que em dedique al documental Fona, fonamentalment perquè no m'atrevís a, a fer ficció, no? perquè mai he fet interpretació i mai he fet direcció d'actors. Aleshores, eh, són capacitats que, que no en tinc i aleshores són... m'agradaria tindre aquesta facilitat que té, que té el company per a, per a treballar en, El teatro en este caso. Bueno, yo yo el, no sé dirigir, pero yo tengo que entusiasmar, preferir las cosas. Y lo que sí quiero ser, mes o menos, de lo que está bien y lo que está mal. Entonces, en, en este caso, a veces Dones tenía una profesional, como agar es, Itagar, es como te di, que yo me recuerdo hace Fatems, eh, haberla visto en una sala de Valencia, un monólogo eh, sobre Frida Kahlo. i tot el seu seues eh, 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 tot el seu sacrifici físic, eh, oh, i va ser una representació que em va impressionar, impactar moltíssim. Vull dir que a vegades eh, no, no cal... Eh, bueno, evidentment, cada professió té el seu, Eh, el, seu, el seu estudi i el seu currículum però eh, la intuïció també serveix molt, molt sovint per a fer sí. coses eh? no, a i l'entusiasme eh, la veritat és que Jaime és un home obert de ment oberta i interessat i, i fa dos anys van fer una experiència molt al·lucinant d'innovació, una persona sòcia d'així com, màster de gestió cultural i se li va ocórrer fer un sainete que era una cosa horrible perquè era la base, però un sainete per a persones con eh, discapacitats sensorials, con lo qual va fer una sèrie a alquería i Jaime va a asesorarle también, Verde Soto es ella, i bueno, pues ha sigut una experiència de, de dura gent a una experiència de, de, de teatre en, en una maqueta no? però bueno. i per altra banda jo t'anime perquè jo, jo he fet l'experiència en guany i me l'estic passant pipa i el dia 27 estrenem una obra en l'escola de teatre Hanna de Olimpia que bueno, pues som gent major o gent de tot tipus, ni ha gent jove i que anem a, al teatre i bueno, te descobrisses coses com aquestes dones, és a dir, que no havies fet mai de posar-te en escena i tal, i tenim un comboi en fer una cosa, però el teatre també a, als barris eh, jo crec que és molt interessant la part d'expressió, però bueno, canviant, canviant de tema. Jo volia posar-te en una situació de reflexió perquè el teu llibre, que vas tindre el goig de poder anar a la presentació i després llegir, no les llegitafons perquè són articles, el de la transició pare. estem vivint una transició o anem a viure una transició a l'inrevés, és a dir, perquè clar, jo ahir, quan vaig veure la declaracions del senyor eh, Masson, perquè és Masson, <laughs> eh, i el senyor eh, Carles Flores, eh, sobre el nou govern, pues, realment preocupant, no? I, que, i no, no sol és la part de, del passat d'alguna de d'aquestes persones, sinó que, bueno, pues, si l'educació, el benestar... Eh, va estar en mans de, de l'agricultura que ja no parlen de medi ambient eh, com com veus la situació, sé que és una pregunta complicada si a vote pront però bueno, és que no té res veure eh? perquè la, la la involució que es pot produir ara amb amb les aliances de del PP amb amb, amb Vox eh, no té res a veure amb passar d'una dictadura a una democràcia, vull dir. I tot el, el llibre de les cròniques de la transició valenciana, que és un poc com el País Valencià eh, va a entrar en la democràcia i es va a configurar institucionalment, econòmicament, culturalment, en uns paràmetres de no dictadura, sinó lloc lliure de les idees i de l'activitat econòmica i social, eh, no te res amb la situació actual, perquè estem en un nivell absolutament diferent. El que passa és que el eh, que abans ni había, eh, n'hi havia eh, com a moviment social que era l'oposició a la dictadura eh, actualment és molt curiós però que n'hi ha és l'oposició al progressisme o sigui, sea, el que està, eh, eh lo que està fent-se eh, cada vegada més, eh, com més major en el sentit de que creix electoralment i si creix electoralment vol dir que té cada vegada més suport social no? eh, eh, tampoc el majoritari en tots pues, els llocs Tampoc hem de pensar que els que estem sempre en l'evolució i el progressisme estem en la desfeta. No hi ha cap desfeta. El que hi ha és una lluita molt forta. I el que, no, que, lo que, lo que hi ha que impedir és que el missatge d'involució siga majoritari. per, per damunt tot. Per tant, jo no parlaria de que torne a, a produir-se el procés de la transició, no. Perquè ara, per exemple, jo al·lucine. Vull dir, que diga constitucionalista. Una persona que ha sido condenada por violencia de género, que es fascista absolutamente, porque va a ser militante de Fuerza Nueva y per ser, que el Carlos Flores lo va a entender en un debate, en recordes, de transparencia en ACICOM, efectivamente, efectivamente. ¿sí? y que una persona del, del público le va a acusar, porque ya estaba Keysanse de Tutelmón, y, le, y la, una persona del público... Sociedad, así le va a decir, pero vos qué fácil, si se tanto de ese, de ese puesto, ¿no? O le agradamos estar ahí y guañantes tres dineros como consejero de transparencia, ¿no? Porque era cases, todo, todo lo que va a manifestar en aquella tabla rodona todo va negativo. a ser cases. Eh, pues eh, en ese sentido, eh, el, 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 no, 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 no te da resabor el continuo de ese, de ese libre, ¿no? pero, pero sí que estem en una època em, crucial, estem en una època crucial on el missatge d'evolució de, de i de progressisme n'hi ha que donar-li en sentit positiu tota la força que té i, i, i n'hi ha que denunciar absolutament qualsevol actuació que, que suposi anar enrere, però no a, la, no a una dictadura, perquè ara les dictadures no són dictadures, són, eh, els dictadors estan dins de la democràcia i el que fan és dinamitar les institucions i la democràcia, vull dir, eh, no? Això no estic dient cap cosa que no sé, que no hàgim escoltat la gent que estem eh, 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 eh escoltant i eh, llegint periòdics i, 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 i ràdios que difonguen aquest missatge, no? Vull dir, l'elefant el, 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 tenim dins, vull dir. Eh? Està clar. està, eh, està, clar. està dins. I, per tant, eh, no... No té res a veure. Són temps molt complicats, perquè el que és veritat és mentida i el que és mentida és veritat. El que és constitucional és anticonstitucional i el que, és, i el que diuen que és anticonstitucional resulta que és la Constitució. Eh, però, bueno, n'hi ha que cridar i n'hi ha que denunciar. I com veus ara la situació? Tu que has estat tants anys fent ràdio, eh, jo recordo un programa, no me recordarà com se eh, que fem eh, jo vas posar en marxa un programa Descobrim la ciutat i tu mos cridaves a un programa que era eh, un escoles, sí. ratenat escoles, escoles era un, era un programa concurs. Ah, un programa concurs, sí. val, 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 sí. Ho fèiem sí. el dissabte. I, I com veus ara la, la situació de, de la ràdio en general? Perquè estem en bueno, una ràdio comunitària crec, que és un vell espècimen. Bueno, estem, eh? en, estem en una era de les xarxes socials i les xarxes socials són ràdio, també. Vull dir, claro. vull dir el missatge parlat, com l'audiovisual, està per tot arreu. Vull dir. Eh, el portem en el telèfon, el portem en el cotxe, el portem a casa, el portem en el transistor. Avui dia està tot al mateix temps. Per tant, eh, el la mm, una molt bona època per la ràdio. Eh i jo me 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 jo soc que es, eh, de ràdio de, de de la SER i de la Ràdio Nacional bàsicament, també a vegades puc escoltar Onda Cero, no? Eh, eh ahí va a escoltar eh, eh la Cope per que per, per volia escoltar eh, eh, sencera se tota la entrevista a Rodríguez Zapatero i me, y va a ser molt interessant la veritat me, millor les respostes que les preguntes no? Ui, eh, no li, ui no li paguem eh? ui no li paguem <laughs> no, vaig per lliure i en Ràdio Clara més lliure encara <laughs> molt bé bueno, pues eh, alguna cosa vols afegir ara, si no, xarreme'n ell. No, jo vull parlar també dels temes del company, José Carlos. Molt bé, entès que ha presentat, que ha dirigit un, un documental dedicat sí. a la lluita del saler. Podríem parlar de què va suposar la lluita del saler en el 60-70 i què és el saler avui en dia, en el 2023 a València. Molt bé, molt bé. Amb pues el ahora... metafòric del saler, no? Molt bé. Doncs aprofitem i presente a José Carlos Díaz Martí, eh, tinc que dir que ell dia, però jo, jo no tinc ningú interès a veureu com sí que té una persona que té molt d'interès per, a, per a preguntar i, i per a descobrir i, i per a visibilitzar-la ell és llicenciat en comunicació audiovisual per a la Universitat de València ha, ha sigut productor de televisió valenciana entre el 89 i el 2013 de 2004 al 2009 va estar en l'empresa privada i ha desenvolupat sèries i programes per a IB3, Televisió Canària i Televisió Espanyola, entre altres. Ha dirigit la docusèrie Acció Directa que te tinc que dir que no coneixia eh, me, me l'he vist i inclús en la web posaré la forma perquè són capítols d'una sèrie treballant amb cooperació i con ONGs que a més s'heu jugat el tipus en sí. molts dels llocs, ara sí. mos contaràs Sí, era una proposta molt, molt arriscada no? era donar càmeres als cooperants i que els mateixos en molt pocs coneixements audiovisuals aconseguir tindre unes gravacions que, que donar en la posibilidad de construir una narración y una narración que se emitisca por televisión y que siga... Y que siga... entendible no per el públic eh, bé tenia els seus defectes però era un era una acció era una acció en el que no el que el volien és que no hi haguera la mediació d'un equip de televisió i, i fora i fora eh, capturar la realitat d'una manera molt directa me pareix una experiència bestial que a més vaig a partir de la citar-la perquè saps que estic treballant el tema del dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació eh, en concret en apunt hem aconseguit que el Consell Rector aprovi una comissió mixta que ara veurem que va és a dir que, que eh, la ciutadania tenim dret a conèixer el punt de vista de les persones que tenen per el ben comú i que, i que a la vida inclús i les entitats ni aquí en Fort tenen un dret constitucional, ara que se parla tant de Constitució, que des del, que fa 44 anys no s'aplica, que és l'article 23 del dret d'accés dels grups socials els mitjans de comunicació... entonces he parla de públic, perquè no... Però, bueno, els altres també, que són una concessió. I, llavors, me pareix bestial, perquè així sabeu que en el programa, la primera temporada, hem estat fent el, el, el qui és qui, i el qui és qui hem entrevistat a 23 entitats per donar a conèixer, que treballen dia a dia per al ben comú, no? I la qual cosa, bueno, bestial. Ara, després, inclús donar-me. Luego has fet, un, també, un documental que no coneixia jo, molt interessant, El pastor del bos flotant. Els pastors... del postflotar. Vale, sí, es, pas, un, es, es, un, es es una cita, es como denomina, como, como denominaba um, eh, ahora no me me el record del nom. Es com Pedro, Pedro. Sí, José Luis San Pedro, es com denominaba José Luis San Pedro a los gancheros, a los madereros, a esa gente que transportaba la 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 fusta per la el río, La fusta per el riu, sí. per ah. arribar a, per exemple, a, a Valencia, ¿no? A bueno, no sé si saps que ara se recuperant també un un una activitat de d'aquest tipus que se va a una festa en la zona sí. de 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 Cofrentes, en la, al voltant y y bueno, pues és bestial, és dir que que crec que inclús això no la empasa per exemple, en el festival. No, es, va tindre molt èxit el documental. Va, va estar només sis mesos al circuit dels de festivals, però va agradar molt i vam rebre molts premis en ell. Va ser el primer documental que vas compartir la direcció en Salva Castillejos. Molt bé. Mm. Bé, bueno, doncs, aquestes són algunes de les coses, però eh, ara el que era la novetat, eh, anem a parlar de dues eh, pel·lícules teues fetes, també n'hi ha altres que inclús, per la part de... Bueno, és, és anomena l'abans que entrem este. La part de documentació, que se va trobar una, una sí, documentació. Mira, tu què te vas trobar? És veritat, m'ho me, me he apuntat. M'ho he apuntat, que dia, dia, el company que, que hi ha gent que encara conserva. Conserva els records, conserva la memòria de la família, no? Hi ha gent que ho tira a la basura. I això és es el que me, me va ocórrer a mi, no? Que me vas trobar una caixa en fotos al rastro. Y, y vas a las fotos y todo eso, pero no, no vas a hacer res, vas a hacer una chicotea de investigación a internet. Y cuando me vas a quedar a, quedar a, a la tour, ¿no? vas a de, decidir eh, hacer, un, hacer un documental de eso. Y a los otros van a hacer un documental que estuvo La Caixa Negra, que era un casi el primer ejercicio meu como guionista y como director, eh, y en el que narraban la historia de. de me, me desas de les notes, ¿no? Vale. Pero era de Elia Delvi y de, y de Francisco Esteve, eh, que eran dos músicos valencians que van a recorrer el món en jocs molt exóticos. Una epopeya, una sí. epopeya de aquellos momentos. Sí, sí. y, y al final, eh, ell va a ser un reconegut músic de música festera. A de van por en el festival. Sí, el, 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 el va, va inaugurar no? el clar, festival, clar, veritat. Clar, eh, clar, clar. va inaugurar el festival que solem fer el Dia Mundial del Patrimoni ah, Audiovisual, sí, perquè, sí. clar, això és es un patrimoni audiovisual que s'hauria perdut sí. si tu no te trobes una caixa en el rastre i sí. te, se t'ocorreix fer una sí, pel·lícula. Sí, a mi m'agrada la música, entonces comprava <laughs> música i és veritat que també com, comprava totes, tota la mm. memorabilia relacionada, no?, fotografies i demés que relacionada amb la música vas a trobar eso y va a ser el, el la matèria prima en la que construir este, este documental. Pues, o sea, important eh, el guardar la documentació i com reelaborar per fer un relat actual. No? El, el que passa és es que, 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 ocupa espai, no? tot que ocupa espai i estem acostumats a, a, a conservar-lo en digital o a, o a tirar-lo perquè ens molesta, és una pena. Molt bé. Bueno, pues, el, el, tema més recent que ha fet eh, és, per una banda, has fet benvingut Mr. Loach, eh, recordant Terra i Llibertat, que són 20 anys, no?, de quan vares fer. Crec que són 20... 25, sí, que es van complir 20... ja fa uns anys. Sí, 27, eh, crec. Ah, se pues, Ah, pues, sí. Sí. I ara mos... I el, el, el rodatge crec que va ser al 84, al 94, al 94, i l'estrena va ser al 95. Molt bé, molt bé. Eh, benvingut, Mr. Loach. Mm, eh, jo anava molt al Maestrasgo, anava molt a Mirambel, a, una, a, la fonda Guimerà de Mirambel, oh, i, bé, sí, i, sí. i veia el, els, el retalls del periòdic en les, en les notícies de, del rodatge allí de, de Terra i Llibertat, no? I coneixia Rosana Pastor, perquè havia treballat en ella, i m'agradava molt el paisatge. Aleshores, i també m'agradava la, la, la cinematografia de Ken Lodge, no? Aleshores vas dir, que... No, no vas dir res, no vas dir res. <laughs> Però un, un, un dia me vas trobar en un llibre de Mario Ornat que es dia quan la revolució va arribar a Mirambel. Ah. I... Allà estava el guió. I ahí estava la història. Ahí estava la història i me va ajudar ell. De fet, le va comprar els drets del llibre per a que no haguera cap dubte de que ell era l'iniciador el de d'este de de que va van construir un llargmetratge que va financiar la Generalitat a punt eh, el, no, i la televisió d'Aragó, perquè és un territori que està entre claro, les claro. dues comunitats. És un documental que que no s'ha estrenat més que en televisió, que per problemes en la productora no ha tingut el recorregut que, que els amics pensen que es mereix. Claro. i que m'agradaria difundir-lo, no? perquè, perquè és un esforç important de molt de temps, fer un documental costa molt de temps mm. i aleshores eh, el, el que pots rebre són sobretot, eh, sobretot ser reconeixement no? perquè el que, el que, que, se es, becha, que se veja que, que se veja això és fonamental i és una pena que aquest documental no, hi no ha tingut pues sense, ja anunciem que així com està treballant amb el LIS, en concret per en el seu espai de cineclub però eh, a fer una eh, una restrena eh, en el disc que és un espai comercial ample per a una divulgació d'una pel·lícula que en qualsevol altre país més normal hauria tingut un recorregut molt gran perquè, clar, eh, parla de nosaltres eh, parla de, de memòria històrica I, parla de, de Ken Loa i parla d'un director mundial conegut no? que acaba de fer la seva darrera pel·lícula no? l'última pel·lícula i no? eh, que té una manera molt especial de treballar eh, que el... perdona un moment, tenim algun tall preparat? Eh, quin tall seria el que... Pues, perquè hem preparat alguns talls eh, estem fent un... No, no eh, me'n recorde pense que el, que el, el, el segon el que no sé si las, la seqüència 4 estaria bé Vale. Val. Parlem vale. i ara intentarem, perquè vale. estem, com vegeu, innovem en ràdio, però com a més visual, luego podrem muntar les imatges, però ara podem escoltar... Les imatges no tenen molta qualitat, bueno, perquè però... he pensat només en l'àudio... Però bueno, YouTube és que com el posem després. No, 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 no he pensat en la imatge, Ignacio. Eh, el, el, Ho escoltem? Molt bé. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de FM. També, després, en podcast i vídeo. El record és, és molt bonic. És el d'anar al carrer, no arribar a casa hasta a l'hora de sopar, i, i, sobretot, veure coses tan curioses com és el món del cine. Mi hija, por la mañana, se vestía de ropa normal y esperaba. Entonces venían los, los milicianos, porque estábamos en un primer piso y había un balconcito. Los milicianos llegaban al balconcito y empezaban a cantarle la cancioncita esta de, de la guerra civil. Si los curas y hijas supieran la paliza que van a llevar, saldrían corriendo y gritando: ¡Libertad, libertad, libertad! Y mi hija decía: Mamá, me voy que me llaman. Y ya no la veía en todo el resto del día. Y luego por la noche veía que no en la cena y le preguntaba: ¿Qué tal ha, ha hecho la niña? Un artista impresionante. Sí, pues eh, este este de, del documental. Eh para quien no Loach era muy importante la lesión dels actors, dels figurants y també dels extras. Estem parlant de dos extras que chicotes paper, podríem dir, ¿no? Que que eh no, no era important que tingueran una experiència en la interpretació i en el món en el món del teatre o del cinema, lo era que poguèren representar algú que va estar lluitant en el banc republicà a la Guerra Civil. Aleshores, ell va fer un càsting que li va costar molt a Vinaròs, a Castelló, a Sagún i a València per a trobar aquesta gent que pogués improvisar papers, perquè era molt important que poguera hablar des del cor, no? Aleshores, estos son, estos son una familia. Van a anar tres que no estaban en muy buena situación económica y que trabajar una semana para aquella película era, era, un, era una manera de financiar la, la, la familia. Y van anar el padre, la madre y la filla. El que es me escolta es la filla. La filla es de libertad. Y cuando no, Ken bueno. Loach es va a escoltar, que es día libertad, com en la película, pues la va a contratar a ella y la madre. La madre era una militante de la CNT, Que es muy protagonista durante la película, que aparece en diversas secuencias y que, y que, y que, y que, y que representaba el su papel, que era el de una, una militante anarquista en el 36, pero que vivía en esas en 90. No, era más importante eh, que, que pudieran vivir un personaje que que pudieran interpretarlo. Eso es, esto es fundamental en, en el método de Trevile de Ken Loach. molt xulo, molt xulo. Eh? Sí, perquè, bueno, a, a, vaig a, a clavar-me per així, perquè sempre s'ha dit, bueno, jo vaig veure el documental i s'explica també, no?, que, com per exemple, en la, en la escena de, de l'assemblea en, el, en el bar també es deixa molt, molt lliure, inclús a, a, companys que havien viscut la, les col·lectivitzacions a, l'Aragó, que, sí. si no m'equivoque, si no hi ha un, un, del, un dels actors que, ¿Qué? es una pena que no me recordara ahora con sí, este... Levi diwen, pero este era un militante anarquista que va vivir de colectivización, colectiv, colectivización Ay, sí. a Castelló y, y que tiene un papel magnífico, no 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 es no, no, he, no he ese, ese tal, que tiene un papel magnífico, que parla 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 él parla ah, eh, eh, además es veo es vivo el, la vivo el momento ¿no? sí, Digo, es que es, es Eh, eso es, pues se si eh, allí el paper que que había de prendre la la colectivitat en el el els personatges per a que representen un paper que al final de manera con molta a molta libertat, però al final aconsegueix que representen el guió que ell ha fet abans. Dia Rosana Pastor al acabar la película, que ella no havia només le donaven trosos, de fet, el dia que va morir Rosana Pastor se va enterar 15, mitja, mitja hora abans ¿no? de que, que de tenía que, que morir de que había de morir porque el guión el guió es es peor de peor de dramático o sea el rodaje es peor de dramático ningún sap quién será el final del su personaje ahora ella se va a lamentar de que moría una estona más de, de morir no y ella, muy, yo, muy muy o sea, además el que voles es eso no ella le, le le demandaba que no que no le matara no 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 me mates no eh, y, y aleshores esos son los recursos algunos de los recursos que él utilizaba para, para mantener en tensión a la milicia y para que, que la gent visquera el personaje y, y se olvidara de la, de la interpretación molt bé, molt bé. Bueno, doncs pues, eh, vos convocarem i convidem també així a, a l'equip de Ràdio Clara a, a fer la invitació o l'extensió quan fem la, la reestrena en un cinema pot ser el disc, pot ser... I no l'haig vist, recomanable totalment. Jo vaig, jo vaig veure l'ho per, per Molt la televisió bé. pública valenciana. Aprofitem també per a que mos escolteu, perquè des d'ací de com el cineclub està eixamplant les mires, i si n'hi ha alguna entitat, sabeu que el cineclub ho hem dit a vegades, en set localitats, des d'Elx a, a la Vall d'Uxó, eh, realitzem, si alguna entitat vol animar-se també a, a restrenar la pel·li, doncs pues a disposició vostra i, i a parlar del tema. Estem acabant una versió per a la gran pantalla, perquè és un llargmetratge, hi havia algunes imatges d'arxiu que no tenien la qualitat suficient per a la seva projecció en, en una pantalla gran però també es pot veure esta versió per a la televisió que, que hi ha a, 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 la web, a la carta de punt i també en una versió molt castellana Bé. Eh, en, la, en, la, en la televisió televisión de Aragón. Volve. Ara l'altra la película més, més nova i que, bueno, calenteta calenteta que inclús alguns retox han segut necessaris en les últimes setmanes. Estem referint a Territory Boom, eh la defensa del Saler. És increïble eh que després de aproximadament casi 40 anys eh, no tinguem cap película realitzada sobre eh, dos dels grans moviments socials que van transformar la nostra ciutat. Això és es València clara i transparent. El Saler per al Poble i el Llit, el llit del Turi nostre i el volem ver. El Saler per al Poble és una pel·li que tenim l'honor de, de que tres persones sòcies d'Axí Com constituïsen la productora, air, i que Axí Com en el 2018 va fer una xicoteta inversió clar, de capital start de mil euros, que és no res per a una pel·lícula però per a nosaltres és molt per al guió no? i ara hem vist eh, bueno, pues, con gran èxit tinc que dir que que el dia 5, el dia internacional del medi ambient, pues vam estrenar la pel·lícula, preestrenar-la, que se diu, perquè el món del cinema és complicat, per el festival i tal, és una preestrena en el sala de l'octubre, en més de 100 persones l'aforament complet, i que també tenim pendent eh, passar-la. Comptem eh, en què, o sigui, sea, què aporta aquesta visió de la defensa del Saler i com es munta, perquè és un, és un documental però n'hi ha una, fi, és ficcionat també, amb la qual també li dona un, un interès eh, i a més, tinc que dir-te que tota la gent que l'hem vist estem encantats eh, a banda de que n'hi ha gent que diu és es que falten coses, clar, un documental no en pot tratar-lo, mos estàs satisfet que, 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 que t'ha menjat que... Jo estic satisfet en la, en la rebuda del documental, evidentment eh, jo tenia molts pors i, i també era un projecte arriscat, arriscat no? perquè perquè introduïm una afició, una afició que només feia un únic actor, eh, una afició en un documental. Eh, jo, jo, normal, jo, quan me vas convidar a això, estava pensant, ja tinc algun estil, puc di, di, definir d'alguna manera com treball, i sí que és veritat que, que em, em igual el gènere, però, en ton igual, el gènere que, que puc utilitzar en las, les diferents línies narratives del documental, el que importa és contar la història. Eh, aleshores, me vas a atrevir a fer visionar a, a, a Joan Fuster o... No, ahora no me recuerdo de, de Mol Blasco Ibáñez eh, el rey el rey el rey Canolazo que era el arquitecto y que tenía una, una ideología del que sería el paisaje del Mediterráneo y cómo serían las ciudades y, y la costa molt pareguda al que ten, tenim ara, no? Que per cert, eh, segons tu m'has comentat, va demanar disculpes i perdó perquè s'havia enganyat el plantejament, no? Sí, en, en, en va, va, va veure que, que, hi havia resistència va veure que, va, va que le, le, van canviar l'any li le van canviar el seu projecte. El seu projecte eh, no es pareix res al que, al que va quedar, no? I aleshores, d'alguna manera, va reconèixer algun error al 74 quan le va convidar el Col·legi d'Arquitectes a, a València. Eh, per què s'ha fet? Perquè no estava fet com tu dies? no? I, i jo no ho he viscut. Tu sí que ho has viscut, viscut ese moment. Jo no ho he viscut. Sí, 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 sí hora... el de, de, de la lluita, sí. sí. Sí, sí. A, a yo no conocía res, no conocía res, a me, me va a sorprende un movimiento social, ecologic, en, en plefranquismo, ¿no? y, y una bestieza con digo, ¿no? una bestieza que era un proyecto, un urbanicidi, ¿no? con un, un, un espacio natural tan importante como el que tiene tan proper a la ciudad por ser objeto. ...durante todo un siglo de la especulación y, urbanística. Y además es un movimiento reivindicativo... ...y de defensa del medio ambiente... Protagonizar per asociaciones de veintis, por colegios profesionales, evidentemente también por formaciones políticas clandestinas, porque no, estaba, no, había, eh, no había partidos políticos en, en esos años de la dictadura. Eh, e incluso la prensa conservadora estaba del costar de la lluita para el medio ambiente, ¿no? Por la defensa del medio ambiente. Eh, que, eh, eh, yo creo que va a ser una manera de poder hacer política de oposición. en definitiva. En els anys 60 i 70 s'ha aprofitat qualsevol motiu per a no anar de, de, front, perquè no podies anar molt de front, però per a altres espais de la vida social i, i comunitària, pues fer una oposició radical i de fet el Col·legi d'Arquitectes que avui en dia si, demanes, si demanares que el Col·legi d'Arquitectes fos el conductor de la lluita per defensa a lo millor del port no? o, de, o, del, o de la punta no? eh, diries, però en quin món estem? Això és impossible. No, pues resulta que un poc el nucli estratègic d'aquestes lluites estaven en el Col·legi d'Arquitectes i amb gent que era funcionari del Col·legi d'Arquitectes i que també tenia la seva ideologia política. Per tant, és una de les, de les maneres que va haver de fer-se fer oposició. Però, bueno, va ser molt positiu perquè eh, eh, es va aconseguir que separarà la privatització del saler, y también que se se anará Moljun eh, lo que es transformar el, el antiguo del Turia en una autovía, voy a decir que es el gran proyecto, ¿no? però les carreteres de qualsevol punt d'Europa que passaren pel centre de la ciutat. I va ser per l'oposició i també perquè va haver un, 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 un recolzament de, per, per de determinats mitjans de comunicació i, i, i imagina que també a nivell institucional pues, bueno, els col·legis professionals estaven molt ben considerats en aquesta època, encara que en l'Ajuntament no pogueres trobar gent tan qualificada com en els col·legis professionals. No? Eh? Home, jo crec que ahir n'hi ha un element que, que en la pel·lícula se veu inclús quan el col·loqui que hem fet després, que és la importància de les persones eh, per a transformar la societat. Les persones col·lectivament, eh? no, no, no les individus Però, clar, se van alinear els astres, però, clar, Félix Rodríguez de la Fuente va ser uno de... i apareix en la pel·lícula. María Consuelo Reina, que en aquell moment hi sia Sánchez Zayuso, doncs eh, pues també apareixia... i, a més, havia de desmarcar-se de la premsa del moviment, de Levante. Eh? Jo pensava que era interessada. De fet, ella, us reconeix al el documental, ah, ella volia un públic que era distint, diferent, al que tenia la premsa del moviment. Ah. I, clar. I després, el Col·legi d'Arquitectes mateix, perquè això ha hagut polèmica i l'ha traït en el debat, eren determinats arquitectes. El sí. col·legi no se, va el veure, se, va voler, se va arrastrat, que no li queda més remei. Clar, va tindre, inclús va fer pressions per tancar l'exposició, eh, eh, però clar, era ja tal resposta i institucionalment hi havia una exposició també de que ningú feia cas, Claro, también era un momento de la transición casi, y eh, después el, el, el equipo de Ricardo Pérez Casado eh, con el equipo que va a posar al front de eh, eh, González Móstoles para la parte la urbanística. Eh, el papel que fea en la clandestinidad, sé, Vicente Marqués y, y compañía, es decir, o, o, o Miguel sí, y Corell, es decir, que. I bueno, va ser... I el moviment veïnal. Sol Romeu apareix en la pel·lícula. Pues bueno, sí, M'oblia de dir que la universitat també estava eh, també, molt un espai molt fonamental en aquestes lluites. Eh, con, en defensa del mediament, però en definitiva eren lluites amb, contra la dictadura. En Era eh, contra la dictadura i un model de societat diferent... Eh, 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 eh dura molts anys la recuperació del salari encara falta molt perquè encara falta molt però afortunadament no ha sigut eh, el projecte que era inicial, no? I inclús això està creant contradiccions i demés. Eh, actualment, també volem que, que la, la pel·lícula se veja en molts llocs, és a dir, que, eh, i tenim també pendent fer algun passe, de fet, havíem parlat la setmana passada en este mateix programa amb la Comissió Ciutat Port, però la manifestació eh, que està prevista per al divendres, pues, ja les consumís molt i sabeu que s'està fent un gran treball, però eh, és un model que, que en, principi no té que veure en el port, però també dir lo que ha aconseguit paralitzar allí està afectant també a les platges de la garrofera, a les platges de eh, i inclús a la pròpia a la pròpia eh, albufera, no? que és un perill. Però bueno, la pel·lícula jo crec que és molt xulo eh i, i, i n'hi ha un setgell personal teu que és, que és clar però una tu eres fotògraf i aficionat a la fotografia amb la qual has agarrat el, el projecte de Mati que era un projecte de, de fotografiar i apareix en la pel·lícula que a més en un documental descongestiona molt, me pareix preciós la, la idea. I després la ficció, eh, una ficció mm. que podia haver sigut més avançada, tampoc n'hi havia molta pasta i tampoc ha col·laborat molt alguna institució mm. en els permisos per rodar sí. en l'Ajuntament. Eren les tres línies narratives en les que volíem, les que, els que volien construir el, la narració del documental. Per una part, Martí Martí, que és una fotògrafa contemporana que va fer un treball eh, molt conceptual, en el seu llibre Territori Boom, que ens van apropar d'alguna manera de, del seu títol, i també d'alguna de, de les fotos per al cartel de la pel·lícula, va fer un treball molt constant de en reconstruir de alguna manera els parcel·les i fotografiar eh, cada una de les parcel·les i, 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 mesurar-les. No? A era un, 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 una idea y una historia que nos interesaba mucho. Pero un entre yo que estaba en esas píndoles aficionadas que contaban fechas, está aficionada, pero son citas, son citas textuales de leyes, de, de, eh, de, eh, de, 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 de artículos... Eh, I, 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 de més que pensaven que eren fonamentals en, per a contar la història i que volien subratllar-les d'alguna manera funcionant-les no? i, i conta, després es... alguna d'aquestes cites conta alguna de les fites importants a mi, a mi la que més m'agrada és la de, Cana, la de Cano Lasso no? és, veritat que, és veritat que Blasco Ibáñez té una manera de contar com es serveix molt bé per a introduir el documental perquè té una manera de contar ese, ese àmbit que és la, la devesa i el seu bosc impenetrable ho conta perfectament a, més a més les imatges són molt agraïdes no? de l'Albufera i, de, i de Blasco Ibáñez navegant per allí i, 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 i y recitan el seúl libre ¿no? pero a mí me agrada mucho las citas de de, de Cano Lasso, el arquitecto no porque era una idea una idea de un futuro que al final es verdad que se hace que se ha realidad no ni, ni un, un metro de cuadrado de costa sí. mediterránea se el, el sí eso es todo todo será un paseo marítimo constante durante continuo durante toda la costa del Mediterráneo y no habrá sitio para los paisajes exóticos o no, no me acuerdo cómo dice o sea un futuro negro y todo todo asfaltado no, ¿no? De, de negro según sé se de negocio porque el turismo claro, no sé claro, qué y tal no claro. sé qué vuelve mm. eh, podía pasar un TAI, no quién Tai posee el, el que Wilkes no me acuerdo eran conscientes de que eso era un territorio de, de uso popular y, y fan una par minoritaria al norte que digo en display popular eh, la, la, en realidad es, es Carles Dols, y está hablando eh, del plan de base. el Plante Basa es el plan de urbanización extensiva que es va a hacer a 1964 y a partir de allí tenían dos otras dos zonas... ya que pueden considerar de alt standing de las 213 hectáreas que proponía el plan de parcelas edificables 125 correspondían a suelo dotacional en los que se incluían Hoteles, restaurantes, cines, una venta taurina, locales comerciales, iglesias, equipamientos comerciales. Por ejemplo, planteaba 10 hoteles. Es un plan de, de, de urbanización extensiva, pero que en el fondo lo que se trataba es un, crear una urbanización de alto standing para hacer un gran negocio. La idea de generar una ciudad propia... Para el turismo en un momento en el que el turismo eh, era como una como un maná que nos iba a salvar de y nos iba a sacar de esa autarquía, pues sí que era lógica. El desarrollo económico y el automatismo con sus mayores ingresos y más tiempo libre lanzarán oleadas de gente. Bueno, el... eh, ahí tenéis y, y faremos noticia de la próxima eh, preestrena que faremos. i dir-vos que bueno, pues és un, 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 treball molt interessant i que a més serveix per reflexionar sobre quin paper té que jugar la societat respecte al futur no? diguem que aquesta és es la conclusió del documental no? eh, acabem de votar i anem a votar dins de De unos 10 y tal, y parece que le donen la responsabilidad a unos altres que parecen que son de que son un altremón, ¿no? que no formen parte de la, de la nuestra sociedad, no pero ya hay que hacer un control, un control de, de, de las decisiones. Y eso es el que va a pasar en. a la defensa del Saler, no? Eh... I, I, a més, jo crec que, que falta per fer, i ahir vos anime a, als cineastes, no? Eh, falta per fer eh, una memòria audiovisual, sabeu que en Asicom tenim el projecte Memòria Ara, que esto entra perfectament, de, de fet vam ajudar per aquest projecte, perquè inclús les lluites ciutadanes que han sigut exitoses, no estan reflexades en cap documental per a la memòria, és a dir, ni salvem el botànic ni salvem el cabanyal, ni ha alguna cosa feta, però, però, no com a tal és a dir, que, que quasi s'ha tret més del lo que ha sigut els fracassos que el que ha sigut els èxits no? I, eh, per la qual cosa, bueno, pues, i a més aprendre un poquet quina és la trama que ha donat això per a que eh, bueno, pues, jo, nosaltres creguem i, i, i fem l'oferiment en aquesta manera que els instituts, per exemple, eh, te, haurien de tindre aquest espai, dir, un espai perquè gent jove que no ha viscut ni ha sentit parlar, que inclús quan vas al Saler, dius, a la Devesa, dius, això cosa... Perquè, clar, encara queden eh, els dinosauris de les edificacions, queda un, un llac allí que no se sap... No, un llac, és curiós, <laughs> perquè, perquè ara és un llac, però ara un port, era un port que s'ha quedat només en llac i que ara està habitat per un esaus en perill d'extinció i, i, està ballat per a, per a, a conservar-ho. No? Eh, molt, molt, curiós. Bueno, eh, una altra cosa que jo no me renuncia a preguntar-te, perquè eh, tu eres vocal eh, del Consell de Gestió de SICOM, sobre art urbà. Eh, la gent no coneix molt de l'art urbà. Jo, re, jo recordo haver visitat una exposició tegua de Colonart, que ja has fet alguna altra exposició. conta això de l'art urbà i com te veis afició i, i quin paper xua en la societat a nivell de comunicació. Jo, jo estava pensant avui perquè m'imaginava que m'ho anaves a, a preguntar. Eh, eh, jo pues, eh, crec que, que a mi me va importar, impactar molt conèixer el stencil, este, este estil de graffiti ràpid que, ¿no? que es fa en, en com es diu en castellà, en, en plantilles, no? i que és molt directe i que era molt polític. No? Aleshores, així hi havia algun representant a València i me vaig apropar a l'art la urbà per aquest estil. De fet, vam fer clonar, que era una, que van fer dos exposicions i que convidaven artistes nacionals i internacionals, alguns que havien fet grafiti a, a les parets de la ciutat de València i que van, van convidar a que es donaren una, una obra per a, per, a, per a fer una exposició col·lectiva que d'alguna manera representava el treball del de, que pensaven que eren els millors artistes d'estènsil eh, i que alguns havien passat per la ciutat de València. Eh, El Arturba utiliza las paredes de las ciudades como, como lienzo ¿no? para, para de alguna manera promocionar y publicitarse los artistas. Así han eh, artistas tan reconocidos como con Deio, como Vince, ¿no? que se dedicaba a pegar grafitis. Eh, a eh, papeles pegados en las paredes de, de, de ruzafa y que va a tener va a un reconocimiento mundial no a eso les tenim, a valencia tenim dels millors artistas urbanos del mundo. cal citar a Cif, no? que, és, eh, és que, és, que és molt conegut i, i que, i que, i que continua en aquest espírit del grafiti contestatari, crític. reivindicatiu, crític, per a, per a animar a qui, qui veu el grafiti a, a, a respondre a algun problema algún problema normalment global. No? Eh, el grafiti s'ha convertit en, el, en muralisme ara. No? Jo crec que molts artistes no pinten només si els paguen i abans eh, es pintava d'alguna manera per a comunicar-se i per a interpel·lar al ciutadà que havia el, eh, el, el grafiti i això penso que s'ha perdut un poquet Molt bé, Pues apleguem al final de la part del xarrem. Eh, voleu afegir alguna cosa? O, Jaime, alguna cosa que se t'ha quedat en el tinter que no t'haig preguntat? O... M'estava Me recordant quan parlàveu del Saler un documental que va fer Carles Miral, el director de cine, i que també ho va transformar en article de periodístic i ho va publicar en Triunfo perquè la història que té l'Albufera la és molt interessant, literàriament ha donat per a molt però és que també la imatge les imatges de l'Albufera per a la gent que treballeu l'audiovisual i per a que sou fotògrafs o realitzadors de cine és, eh, té, un, té un, té, és un, és un espai que, que no, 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 no s'esgota mai no? La, la pel·lícula és Biotopo i apareix en el documental sí, en de d'agrair a, la, a, la... a la ceguadona... Sí. que es vadizar el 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 para emitirlo y son las únicas imágenes eh, eh, en moviment que es van rodar perquè era super 8 pense que es va rodar en aquell moment de, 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 la urbanització no? de les construccions sí. de com, com, com anava a els pinos que diuen no? Sí. era molt important els pinos no era la natura quan diuen que és més important el sotobosc que, que els propis pinos no? eh, i se veu com, com, Como es del fan del Pino, como arrasen les dunes y como construyen. Eh, y eso, Utenin, <laughs> gracias a, a un trabajo artístico, en este caso de, de Carles Mira. Pues yo conservé el papel, el número hice de, de triunfo el lo sí no, no sabía que era un artículo. <laughs> sí, sí, un artículo. No, no de me escondí, de, sí. La, Bueno, pues eso sí que sería interesante, a lo mejor recuperarlo y posarlo. En y exposición. lo hemos había un project que, que pensé que no s'ha ha portat a Terme, que era um, recuperar la película, porque está, está, de, está está. de alguna manera degradada y calia fer una intervenció. Molt bé. Pues eh, moltíssimes gràcies Jaime, moltíssimes gràcies eh, a tu. A tu molta sort en eh, este ràdio clara i transparent. Eh, molt bé. <laughs>